El Museu Arxiu Tomàs Balvei ha acollit enguany la 22a jornada de la xarxa de museus locals. Aquest any s'abordava la innovació en els museus. Les jornades d'aquest any s'han titulat Museus Innovació. Innovació en el sentit no tant d'innovar amb noves tecnologies, sinó en el sentit de ser capaços de trobar fórmules que ens permetin trobar la manera de poder continuar fent coses noves i interessants en el context d'una xarxa. En aquesta línia es van oferir un seguit de conferències, seguit de diferents tallers, per posar en comú i reflexionar al voltant de les experiències innovadores dutes a terme en els museus locals. La participació del Museu de Cardedeu és formar part d'aquesta organització de les jornades, conjuntament amb la Diputació i aquest any doncs, també amb l'Associació de Museòlegs de Catalunya. Les jornades de museus d'administració local són les jornades que es fan anualment. Aquest any és la 22a edició que organitza directament la Diputació de Barcelona i que des de ja fa uns anys ha decidit descentralitzar aquestes jornades i anar-les transportant als diferents pobles que també tenen museus que formen part d'aquesta xarxa. La jornada estava adreçada als professionals de la gestió del patrimoni cultural dels museus. L'objectiu era evidenciar la necessitat d'innovar en els equipaments museístics i oferir eines per a la seva aplicació.